Aquesta és l'única empresa que fabrica aquí màquines que deformen la planxa metàl·lica per rotació i una de les poques al món. Produeixen maquinària a mida, sobretot per l'automoció i la indústria aeroespacial, el 90% per a clients a l'exterior. Inverteixen molt en recerca, que no recuperen fins molt de temps després, i per finançar-la han començat a utilitzar plataformes d'inversió online. Utilitzem doncs, Arboribus o qualsevol altre finançament que no sigui bancari, perquè si no, no podríem sobreviure. És una plataforma que el que hi ha és inversors, tu poses a la plataforma vull un préstec de tants diners a tant plaç, i llavors els inversors s'hi apunten. I són plataformes on tu pots finançar les necessitats de circulant, pots obtenir préstecs a curt termini, pots descomptar paper, el que s'ha fet tota la vida, descomptar efectes comercials, i en d'altres casos també pots obtenir préstecs. Accedir a aquests mètodes de finançament alternatiu té força avantatges. L'element bàsic és la diversificació del finançament de les empreses catalanes. Jo tinc finançament amb el Popular, doncs ara no sé si tindré finançament amb el Popular, no? Vull dir, els bancs cada vegada costa més tindre segur una inversió. A Catalunya, aquestes plataformes ja van mobilitzar l'any passat 37 milions d'euros, dues vegades més que l'any anterior. I demà veurem també com trobar finançament a través del capital risc.